Jo fa anys vaig començar com a monitora d'integració amb diferents instituts de la comarca, bueno, la província de Tarragona, i vaig estar també fent diferents substitucions. I això me'n vaig donar compte de diferent tipologia d'alumnats amb necessitats educatives especials que requerien el servei de monitor d'integració i la polivalència que tenen aquests monitors a l'hora de treballar amb aquests alumnats. Ara actualment treballo com a coordinadora d'aquest projecte de Tarragona, Vallès Oriental i Maresme i estic portant doncs, això, la coordinació d'aquest volum elevat de monitors que estan treballant i que el projecte funcioni correctament i tant el projecte pedagògic.